Bon dia, estimat públic. Avui us parlaré de la nyordosfera. La nyordosfera és un ecosistema digital, evidentment està per internet, en el qual una sèrie d'individus, el que es coneix normalment com nyordos, intenten legitimar-se a través de l'insult, la manca de respecte i una espècie de superioritat dialèctica. Moltes vegades inclús fent servir cites de llibres inexistents, intentant demostrar una superioritat que, per exemple, aquí a Catalunya ja vam veure molt durant el franquisme. Tot i així veiem que hi ha una sèrie d'individus que segueixen mantenint aquesta tipologia de comentaris. Més enllà d'això, ens trobem també el que es coneixen com a trolls d'internet, que us he posat aquí a l'esquerra alguns comentaris al meu anterior vídeo. El que em fa gràcia és que aquesta tipologia de persones desconeixen el funcionament de l'algoritme de YouTube, amb la qual us explicaré a continuació, amb tot l'efecte que us puc donar. Doncs bé, l'algoritme de YouTube no diferencia entre likes i dislikes, no diferencia si un comentari és bo o dolent. L'únic que fa és veure interaccions. El que aquests pobres individus d'aquest camp d'etologia digital, un camp d'estudi sobre la nyordosfera en concret, demostra és, a part de la seva ignorància i la baixa capacitat intel·lectual d'aquest tipus d'individus, és que es deuen creure amb una raó absoluta, amb ganes de tocar els nassos, amb ganes de provocar reaccions emocionals, però no. El que no saben és primer que en beneficien a YouTube perquè cada cop que fan un comentari, cada cop que interactuen, sigui amb likes o dislikes, l'algoritme ho entén com que el contingut és rellevant. No només això, el propi algoritme el que fa és entendre que a aquestes persones els agrada el contingut d'aquesta tipologia, amb la qual els hi mostrarà més. Per tant, imagineu-vos la frustració subconscient o, en tot cas, l'aixecament emocional, no?, de gent d'aquest tipus, quan no para de veure contingut d'aquesta tipologia i no entén el per què li surt tant. Per què s'ha d'implicar tan emocionalment? Doncs aquí teniu l'exemple. Senzillament han de parlar perquè el més probable és que en la seva vida no puguin fer res més. Acostumen a ser persones amb una sèrie de problemàtiques, tant de maduresa com de capacitat certament intel·lectual, amb la qual es senten amb la necessitat d'expressar-se, generalment de manera anònima, per desfogar-se, que és una cosa que jo els hi respecto moltíssim, clar. Imagineu aquesta pobra gent, en la seva vida, sense control segurament ni en la parella, ni en la feina, ni en les amistats, sense control de la seva pròpia realitat, i de cop i volta descobreixen que poden fer servir una sèrie de comentaris com per deixar anar tota aquesta ràbia. Doncs em sembla molt bé. Què passa? Que en realitat el que cerquen, i ho teniu inclús al hash de nyordosfera a X, busquen generar respostes emocionals, amb la qual, com són simples trolls, la meva recomanació és que mai doneu una resposta emocional. Mai us poseu al seu nivell. O passeu o responeu amb ironia, responeu de tal manera que els hi tregui de polleguera. Al final es cansaran, perquè no arribaran mai al vostre nivell. No cal que us impliqueu emocionalment, feu com jo. Per mi aquests comentaris em fan gràcia, moltíssima. I perquè no tinc crispetes, perquè a més si no em posaria molt més grassa de tant menjar crispetes al veure aquestes coses. Per tant, dit amb humor, gaudiu d'aquests comentaris. Fixeu-vos que aquesta pobra gent, aquests pobres humans, no tenen més remei que expressar-se d'aquesta manera per demostrar-se a si mateixos que tenen una espècie de control sobre alguna cosa, quan en realitat no la tenen. No té més importància. Però ja us dic, fixeu-vos com funciona la nyordosfera, és molt entretingut. Es foten amb Andorra per parlar català, perquè se senten discriminats. Dóna la casualitat que són els mateixos que diuen que el català, el balear i el valencià són llengües diferents, però alhora diuen que totes les llengües de Llatinoamèrica que parlen castellà o espanyol, segons diuen ells, és la mateixa llengua, tot i que hi ha unes diferències dialectals molt més exagerades, per exemple, que amb el valencià i el balear per part del català. Per tant, imagineu-vos quina contradicció constant, no? El voler justificar-se, el voler sentir-se amb un predomini que realment ja no existeix. Aquest és el problema. Bona part dels membres de la nyordosfera basen la seva identitat en una espècie de postulats caducs que requereixen d'un estudi psicològic, sincerament, perquè imagineu-vos, ja no el tema de ser capaços o no de raonar, és el tema de convertir aquest tema en una part de la vostra identitat, una part del vostre subconscient.
En l'exemple del vídeo anterior, és evident que no han tingut més remei que comentar perquè algú ha parlat en català. Imagineu-vos quina afrenta a la seva psicologia i a la seva identitat. Algú que parla una llengua diferent a dins d'Espanya. I aquí ho tenim, perquè al final són com nens petits. Per tant, els hi dediquem un aplaudiment. Com entendreu, a mi aquest tipus de situacions no només em fan gràcia, sinó que em serveixen per estudiar la psicologia humana. I queda patent que tots aquests comentaris l'únic que fan és donar-me la raó amb els meus postulats, les meves teories sobre la pròpia nyordosfera i l'etologia digital a les xarxes socials, és a dir, l'estudi de les actituds humanes, en aquest cas, no? Com si fos un zoològic. Us recomano que us llegiu els articles, si us ve de gust, estan en català, que és la meva llengua materna, i en anglès, que és una llengua internacional de veritat i sobretot molt emprada en el camp científic, cultural, etc. Dit això, espero que us faci gràcia tot el que us he dit, i si no, no passa res. Les meves prediccions i previsions indiquen que és probable que aquests individus, al cas de veure's etiquetats, no puguin evitar respondre. Ja veurem si em donen la raó o no. Però en tot cas, ja veurem què passa. Que tingueu un gran dia i gràcies per escoltar-me.